bona vesprada, quasi nit. Comencem la sessió ordinària de ple del mes de maig amb el següent ordre del dia. El primer punt és l'aprovació de l'acta anterior, la del 26 d'abril. Si algun regidor o alguna regidora té alguna esmena, passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acta de la sessió del 26 d'abril de 2018. El segon punt de l'ordre del dia és donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 136 a la 175. Queda assabentada la corporació. El tercer punt és la modificació d'estatuts de Magno, de la Mancomunitat Cultural de la Marina Alta. La Comissió de Cultura, del 24 de maig, amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups, ha acordat també favorablement la proposta de modificació. És necessari el vot favorable de la majoria absoluta de membres. Si la regidora de Cultura vol exposar el punt. Bona vesprada. Bé, com ja se vos va comentar en les comissions informatives, això simplement es tracta d'aprovar, ja que cada vegada que es canvien els estatuts ha de passar per ple de tots els pobles, i és simplement com ja es va fer quan es van incloure les regidories de Turisme i de Joventut a la Magma, pues, aprovar també per a que puguen tindre les competències educatives municipals, així com esportives, i d'atenció a les persones per a tota la població de la Marina Alta. Simplement es tracta de fer un poc la mancomunitat un poc més gran i més eficaç per a tots els pobles que la integrem, i això és tot. Si algun portaveu vol raonar el vot, Guillermo, Andrés, Blai. Passem a la votació. Vots a favor de modificar els estatuts de la Magma. Per tant, queda aprovat per unanimitat. El segon punt de l'ordre del dia és la sol·licitud d'inclusió del Pla Provincial amb obres del cementeri. La Comissió de Serveis Municipals i Contractació de 24 de maig, amb el vot favorable de Compromís i l'abstenció de la resta de grups, ha acordat dictaminar favorablement l'acord de sol·licitud. Si la regidora de Serveis Municipals vol exposar el punt. Com vostès saben, perquè hem anat informant-nos a través de les comissions informatives, el cementeri té greus problemes, donat que algunes seccions són molt velles, i amb l'agravant que antigament les obres no es feien d'una altra manera. Concretament, en les seccions primera i tercera ja s'han arreglat les teulades diverses vegades, a més de que la separació interior entre nínxols es feia d'escallola i, degut a les humitats, aquesta s'ha deteriorat molt. De fet, en la secció tercera fa temps que no es soterra ningú, soterrant-los a les seccions noves del cementeri. A principis de l'any passat es va elaborar un projecte per a l'ampliació del cementeri, donat que si volem anar reparant i arreglant les seccions afectades, no tenim prou nínxols nous per a traslladar totes les restes. Aquest projecte consisteix en fer dos blocs de nínxols, un en l'actual secció tercera i l'altre a la part de darrere d'aquesta, és a dir, on actualment estan els arbres entrant per la part nova del cementeri. A més, d'un altre bloc de nínxols en la part on està actualment soterrat un dels fundadors de la residència. El pressupost d'aquesta ampliació és de 393.847,30 €. Per aquest motiu, volem sol·licitar la inclusió d'aquesta obra dins del Pla Provincial de Cooperació a les Obres i Serveis de Competència Municipal per a 2019, sol·licitant la subvenció de 272.885,475 € que equival al 75% del cost de l'obra, de conformitat amb les condicions d'aquest tipus de subvenció. Algun portaveu vol raonar el vot? Passem a votació. Vots a favor de sol·licitar la inclusió del Pla Provincial amb obres del cementeri. Per tant, s'aprova. El segon punt de l'ordre del dia és la sol·licitud d'inclusió al pla edificant de l'obra de l'ascensor i gimnàs al Col·legi Públic Alfàs. La presidenta informa la inclusió del gimnàs al Col·legi Alfàs va ser determinat favorablement per la Comissió de Serveis Municipals i Contractació del 24 de maig amb el vot favorable de Compromís i l'abstenció de la resta de grups. La regidora d'Obres vol... Bé, l'any passat, des de la direcció del Col·legi d'Alfàs, ens va traslladar la seva inquietud sobre la necessitat de fer un ascensor per a millorar la mobilitat dintre del centre dels xiquets i xiquetes que s'han de desplaçar en cadires de rodes, donada la dificultat d'aquestos d'accedir al primer i segon pis, ja que actualment han de pujar ajudats per dues persones.
Aleshores es va decidir l'elaboració d'un projecte per a fer un ascensor que estarà ubicat en l'entrada des del pati de l'infantil a l'edifici del col·legi, per tal de no tocar el que són les escales interiors. Com sabeu també, és una reivindicació de fa molt temps, tant de la direcció d'aquest centre educatiu com des de l'AMPA, la necessitat de construir un pavelló esportiu, ja que els xiquets no tenen ni gimnàs ni vestuaris i moltes vegades, per causes meteorològiques, s'han de suspendre les activitats esportives. En un primer moment es pretenia que aquest pavelló s'ubicara en la zona de jocs infantil, però donada la impossibilitat de fer-ho en aquest lloc perquè no està declarat com a sòl dotacional, la direcció del centre va decidir que s'ubicara just enfront de l'entrada principal del col·legi, només pujant la rampa, per la qual cosa es fa necessari també dotar aquesta instal·lació d'una pèrgola que unisca el col·legi amb el gimnàs, perquè els xiquets i xiquetes no es banyen els dies de pluja. L'obra de l'ascensor està valorada en 65.399,93 € i l'obra del pavelló en 463.857,60 €. Per això, des de l'equip de govern, volen sol·licitar a la Conselleria d'Educació la delegació de competències per a la inclusió d'aquestes obres dintre del pla edificant. Moltes gràcies, David. Guillermo. Blai. Passem a la votació. Sol·licitar la inclusió al pla edificant de l'obra de l'ascensor del gimnàs del Col·legi Públic al FAS. Per tant, queda aprovada per unanimitat. El següent punt d'ordre del dia és la proposta d'ampliació del contracte de residus sòlids urbans. La Comissió de Serveis Municipals i Contractació el 24 de maig, amb el vot favorable de compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordarà dictaminar a favor de la proposta. Si en aquest cas entenem que des de la CUP hi ha la proposta de deixar-ho sobre la taula, el punt este. Bona nit. Si voleu, tot i que és, no tenia per què ser un format de moció com tal com volem enviat, vos hem enviat per escrit aquesta proposta de deixar-ho en una taula per a argumentar-ho i explicar un poquet el perquè, si voleu, ho llegim. El govern municipal porta a plenari el 31 de maig de 2018 una proposta d'ampliació del contracte de l'empresa TEDMA, empresa concessionària del servei de recollida de residus sòlids per un valor de 14.512,38 € l'any IVA inclòs. Aquesta ampliació suposa afegir al contracte els serveis següents: ampliació i recollida porta a porta de paper cartró i envasos lleugers a empreses i comerços 3 voltes per setmana. El servei que realitza en l'actualitat empreses i comerços és, segons el contracte, de 2 voltes per setmana pels envasos lleugers i 1 volta per setmana pel paper cartró, pel que s'hauria d'incrementar 1 volta per setmana pels envasos lleugers i 2 voltes per setmana pel paper cartró. I, a més, agranar mecànicament la sella 2 voltes per setmana. Això, al plenari del 31 d'agost de 2017 es va portar al plenari una proposta molt similar. Aquella proposta tenia exactament el mateix preu que la que se'ns presenta ara i respecte als serveis incloïa el mateix excepte la feina d'agranar mecànicament la sella 2 voltes per setmana. Eixa proposta es va tombar amb el vot contrari del grup de l'oposició amb alguns arguments comuns pel que feia al grau de compliment del contracte per part de l'empresa concessionària del servei. Des d'aleshores, no ens sembla que hagi canviat el grau de compliment del contracte per part de l'empresa. Almenys no en tenim constància, a pesar d'haver manifestat aquells dubtes sobre els que no hem rebut més informació. I el fet que pel mateix preu de la proposta de fa uns mesos s'oferisquen ara més serveis fa dubtar més que el preu i la inversió que fa l'empresa per a complir els serveis siguin adequats. No hi ha cap concreció en la proposta pel que fa a de quina manera s'executarà l'ampliació del servei. Va contractar més treballadors o treballadores o seran els mateixos però descansant menys? Es ressentiran les altres obligacions de l'empresa per a complir les noves? Per tot això, i tenint en compte que els serveis que es proposen ampliar són una necessitat pel comerç local, com també és necessari defensar els drets de les treballadores i treballadors, vetllar per la bona gestió de recursos econòmics municipals i vetllar pel compliment del contracte adquirit en la concessionària, el ple de l'Ajuntament de Pedreguer adoptaria els següents acords. 1. Seria elaborar un informe detallat que prova el compliment de les obligacions de l'empresa concessionària del servei i que participe en la seva elaboració tant tècnics municipals corresponents com treballadors municipals que per la seva feina puguen conèixer l'estat d'aixes obligacions. 2. Que s'aporti als grups municipals informació clara sobre la situació dels treballadors i treballadores de la concessionària que participen del servei de recollida de residus urbans a Pedreguer i, en concret, llistat dels treballadors, la categoria laboral que tenen, el conveni que se'ls aplica i percentatge de la jornada que treballen en cas que no siga completa. I organització d'horaris dels treballadors i treballadores anual, tenint en compte vacances, descansos i hores extra. En cas que el nombre de treballadors i treballadores de la plantilla hagi canviat al llarg de la concessió, de quina manera canvia la distribució d'horaris. Tercer punt, que en tota la informació anterior es realitza una trobada entre els representants de l'empresa concessionària, grups municipals i treballadors municipals que puguen tindre coneixement del grau de compliment del contracte,
per tal de fer tots els aclariments necessaris dels dubtes que es puguen tindre. Quart punt, que posteriorment l'empresa concessionària aporti un nou pressupost detallat amb informació sobre increment d'hores dels treballadors que realitzen la recollida de residus al poble per tal de fer els nous serveis, així com els altres costos i el benefici industrial. Cinquè, l'Ajuntament es compromet a buscar altres opcions per tal de satisfer les necessitats dels veïns, veïnes i comerciants de Pedreguer en cas que totes aquestes comprovacions no resulten satisfactòries. I sisè, portar al plenari les noves propostes quan s'hagin aclarit els punts anteriors tan pront com sigui possible. Bé, això ho havíem enviat per si doncs, teniu alguna altra idea que poguérem fer, doncs, bueno, estarem disposats a escoltar-ho. Aleshores, la proposta seria deixar-ho damunt la taula, recollir tota aquesta informació i el més pront possible, si poguera ser per el pròxim plenari, doncs, pots votar-ho amb tota aquesta informació. El que hauríem de votar ara és si es deixa el punt sobre la taula. De totes maneres, des de l'equip de govern sí que la votació serà no deixar-ho sobre la taula perquè entenem que sí que podem fer tota aquesta informació que demana, fer-la sense tindre que deixar-ho sobre la taula i no deixar sense servei tant a la Sella com als comerciants que ja porten quasi un any sense aquest servei. Si vol afegir alguna cosa més la regidora al respecte o passem a votació? No, simplement que això ha tardat en fer-se perquè ha estat un procés llarg de negociació. En un principi només entrava el que era la neteja de la Sella un dia per setmana, vam aconseguir que entrara això i de fet que ja fa temps que estan esperant des de l'administració de la Sella, que estan esperant que, des de que m'ho van cedir, que els donem servei. Ells ja tenen un servei de neteja, però clar, nosaltres tenim l'obligació de netejar-ho des de que l'han cedit. De tota manera, insistim en això, que tot el que se demana des de la CUP es pot portar a terme mentre se porta aquest acord. Sí, sí. No, simplement que entenem la necessitat i l'urgència, en certa manera, però clar, tampoc entenem que si es van donar uns arguments en aquest sentit de la falta d'informació sobre el compliment del contracte fa uns mesos, clar, també se'ns podria haver facilitat. I, clar, entenem també nosaltres que el que no podem fer és votar una cosa sense tindre la informació que ens permet tindre un posicionament o un altre. Vale. Vots a favor de deixar aquest punt sobre la taula? Vots en contra? Abstencions? Per tant, ara passaríem a debatre el punt. En aquest punt, altra vegada, este plenari és quasi 100% cosa de serveis municipals i obres públiques. Si la regidora de serveis municipals vol exposar el punt. A veure, a març del 2025, perdoneu, del 2015, Pedreguer va encetar el nou model de recollida de residus porta a porta, projecte al qual la gent de Pedreguer li va donar suport i que s'ha seguit de manera exemplar, llevat, és clar, d'algunes incidències que van haver els primers mesos. Actualment, el servei de recollida contempla la recollida d'envasos lleugers dues vegades per setmana i la recollida de paper cartró una vegada per setmana. Des d'aleshores, l'Associació de Comerciants i Empresaris de Pedreguer està reivindicant l'ampliació de recollida d'envasos i paper cartró, donat la gran quantitat que arriben a acumular en els seus establiments i que, de fet, ja han sofert alguns sostets per part d'inspeccions de sanitat. L'any passat, en el ple d'agost, es va portar l'ampliació d'aquest contracte per a la seva aprovació, ampliació que suposava la recollida d'un dia més d'envasos i incrementar la recollida de paper cartró dos dies més. Aquesta ampliació, que no es va aprovar finalment, estava pressupostada en 14.512,38 euros. Després d'haver negociat amb l'empresa, aquesta em va passar fa dues setmanes un nou pressupost, que amb el mateix preu que l'anterior contempla, més de la recollida d'envasos lleugers i paper cartró tres vegades per setmana en els comerços i establiments hostalers de dintre del casc urbà, la neteja dues vegades per setmana amb una màquina granadora mecànica dels carrers de la urbanització La Sella. A requeriment d'aquesta regidora i donada la inquietud que van demostrar en les comissions informatives, crec que ho va preguntar al senyor Juan Gallà, l'encarregat de l'empresa s'ha posat en contacte amb mi per tal d'informar-me que la neteja de l'urbanització La Sella es farà fora de l'horari habitual dels treballadors, de l'horari que tenen per a treballar pels matins, per tal de no menyscabar la neteja dels carrers del poble. Però com no es té que utilitzar la mateixa màquina, segurament es farà per la vespre. El que, com fa molt poc que m'han presentat la proposta, encara no sabien com ho havien de fer, si contractant més treballadors
o no, o pagant hores extres als treballadors que tenen. La neteja d'aquesta urbanització es fa necessària des que va ser cedida a l'Ajuntament, neteja que s'havia demanat des de l'administració de l'urbanització. Aquesta administració ha estat sempre sabedora i a l'espera de les negociacions amb l'empresa. Des de l'equip de govern pensem que aquesta millora és d'interès públic i volem recolzar i donar resposta a la petició de l'Associació de Comerciants. I creiem, a més, que tot increment en la millora i recollida selectiva és un pas molt important per a preservar el medi ambient, per la qual cosa demanem al ple l'aprovació d'aquesta ampliació del contracte. Si els portaveus poden raonar el sentit del vot. David. Sí, bé, bueno, en la línia del que hem argumentat abans, el nostre grup haurà de votar en contra, lamentablement, mal que ens sàpiga, perquè ens falta informació per a, com hem dit, per a votar. És a dir, no entenem com fa uns mesos es va presentar una proposta pràcticament igual, es va tombar perquè tota l'oposició va votar en contra, en la línia de que pues, no semblava que s'estiguera complint el contracte per part de l'empresa, i clar, evidentment, com més mesos es passen, més necessitat hi ha de fer aquestes modificacions, però clar, el que no es pot fer és no donar tota la informació que demanava l'oposició, anar esperant i anar presentant la mateixa proposta pràcticament fins que ja la necessitat passa a cedir a grups municipals per a que s'aprove. Entenem que això no és la manera d'actuar. El que hauríem d'haver fet, si es va tombar per aquests motius, a l'endemà mateixa treballar per a fer les comprovacions que foren necessàries i portar-les a l'oposició i inclús al plenari següent s'haurà pogut aprovar, però entenem que aquesta no és la manera. Moltes gràcies. Guillermo. Sí, bona nit. Nosaltres, com ja sabeu, en el moment que es va, fa uns mesos, quan es va portar a plenari la proposta de la renovació del contracte a l'empresa concessionària, nosaltres vam votar en contra. Va eixir esta renovació amb els vots de PP i Compromís. Vam votar en contra perquè considerem que la situació de neteja del poble no és la que els ciutadans i ciutadanes de Pedreguer es mereixen. Pensem que el poble podria estar molt més net. No obstant, esta millora, que al final esta proposta és una millora per a que els comerciants tinguin més, bueno, puguen millorar la seva recollida i sobretot en la sella puga tindre un servei de neteja, pues, malgrat tot això, pues, diguem, fer costat a esta proposta. No sabem la qualitat del servei com hi serà, però sí que sabem que és d'urgència que la sella tinga servei de neteja. La veritat és que no sabíem, desconeixíem que des de que es va recepcionar les obres de la sella no tenia servei de neteja, cosa que pensaven que l'equip de govern en aquell moment, quan es van recepcionar les obres, aquests aspectes es tenien en compte. Per tant, pensem que és de justícia que la sella ja tinga un servei de neteja igual que poden tindre tots els altres veïns del poble. Per aquest motiu, i repeteix, malgrat que no estem gens, bueno, conformes en la situació de neteja del poble, votarem a favor per a veure si aquesta xicoteta millora serveix per a que el poble estiga més net. Moltes gràcies. Andrés. Sí, bona nit. Bueno, bé, la postura del nostre grup ja en l'anterior proposta que es va fer de la regidoria de serveis municipals va ser la de oposar-nos, perquè l'argument fonamental que vam tindre en aquell moment i que continuem mantenint a dia d'avui és que efectivament l'empresa aquesta, quan va oferir les millores de la recollida selectiva, que era un punt important del plec de condicions, totes les millores que va oferir, després les va incloure i va retirar l'orgànica i va fer un canvi de millores per orgànica. Ahir es van qüestionar nosaltres la situació que s'havia generat en aquell moment. I en l'última proposta que van fer vostès, doncs, també van retreure aquesta situació que no s'havia solucionat. Bé, dit això, ja que reconeixi que estem en un contracte administratiu, que l'empresa se la va adjudicar en pública concurrència en altres empreses, en un millor preu i en les millors condicions, i tot i que efectivament aquests detalls posteriors que han sigut negociats en la regidoria han sigut unilateralment negociats en l'empresa i en la regidoria, i entenem que la regidoria és la que deu de fer un seguiment exhaustiu del compliment d'aquest contracte,
perquè sempre existeix la via per a poder resoldre o poder cridar l'atenció a l'empresa d'aquesta situació, ho deixem en mans de la regidoria, en aquest cas del equip de govern, que faci aquest seguiment. I si té a bé, efectivament, fer un estudi del complement de la prestació del servei, si no tan exhaustiu com demana la CUP, sí, perquè en aquest contracte administratiu es complisquen les clàusules que es va impactar i per les quals es va concedir, doncs pensa que és competència de l'equip de govern el fer seguiment, no d'aquest contracte, sinó de tots els contrats. Dit això, volem dir que en l'actual situació, efectivament, la recepció de la cella el que suposa és un increment en la prestació de serveis i en aquest cas s'inclou en esta proposta de millora. I també la petició per part dels comerciants a l'hora de que tinguin més servei en la recollida de desenvasos i de plàstics, doncs també suposa una millora. Efectivament, aquesta millora l'empresa en el seu moment la va quantificar en la mateixa quantitat que porta avui i a dia d'avui pensem que en la capacitat negociadora de la regidora ha aconseguit que li incloguin a més d'aquest augment en la recollida selectiva, també la neteja de la cella. Per tant, pensem que tots aquests elements milloren o milloraran o haurien de millorar i efectivament milloraran perquè inclouen més recollida i una neteja d'uns vials que abans no estaven inclosos en el contracte. Per tant, entenem que deu de prosperar aquesta proposta i tot i que efectivament tornem a reiterar que la nostra no conformitat era en aquest canvi de servei d'orgànic a servei de recollida porta a porta, que no era una millora que va oferir l'empresa i que l'Ajuntament la va incorporar com un servei en substitució de la recollida orgànica, doncs el grup popular s'abstindrà en aquesta millora perquè entenem que s'abstindrà en aquest punt perquè entenem que deu de prosperar la proposta de l'equip de govern i tirar endavant en aquest increment de contracte. Moltes gràcies. Blai. Sí, bona nit. El nostre grup votarà a favor per les raons que ja ha comentat la regidora. Essencialment pensem que no és incompatible, de fet, la proposta que du al ple la regidoria en la proposta de l'auditoria que proposa la CUP i com ja s'ha dit, doncs ens comprometem a fer la revisió i el seguiment i fer-lo juntament amb tots els grups de l'estat de compliment del contracte. Com ja s'ha dit també, pensem que és moment de no retardar més la mesura, agrair també l'esforç de la regidora per aconseguir les noves condicions, que evidentment suposen que aquesta proposta no és la mateixa que es va portar a agost, sinó que resulta més beneficiosa per al municipi. Comentar també al grup socialista que cal dir que la cella no ha estat sense neteja des de que es va realitzar la recepció, sinó que la neteja està realitzant-se i tenen una empresa de neteja i el servei de neteja ara el que farà serà complementar eixa neteja. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol fer ús del segon torn, Guillermo. Sí, voldria fer referència al l'escrit o moció d'esmena, no sé com dir, que ha presentat la CUP, que des del nostre punt de vista pensem que és necessari incluir aquesta auditoria o aquesta revisió, és a dir, per totes les deficiències que estem vivint o observant pel poble de Pedreguer. Per tant, no sé si anima la CUP a que ho presente via esmena o via moció, perquè pense que seria positiu que quedara crear un organisme de control de l'empresa concessionària en aquest cas. Moltes gràcies. Andrés? Blai? La regidora vol concloure? Passem a votació. Vots a favor de la proposta d'ampliació del contracte de residus, de recollida de residus urbans? Vots en contra? Abstencions? Següent punt de l'ordre del dia. És la proposta d'adhesió al quart pla de salut. La Comissió de Sanitat i Benestar Social del 24 de maig, amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP, ha acordat determinar favorablement la proposta. Si la regidora de Sanitat vol exposar el punt. Sí. Bona nit. Passa a llegir el model de proposta.
Se sotmet al ple de l'Ajuntament de Pedreguer la proposta d'adhesió a l'estratègia de promoció de la salut previstes en el quart Pla de Salut 2016-2020 de la Comunitat Valenciana. El quart Pla de Salut 2016-2020, Salut en totes les edats, Salut en totes les polítiques de la Comunitat Valenciana, persegueix millorar el nivell de salut i reduir les desigualtats en salut en la nostra societat, amb actuacions concretes des de l'administració i comptant amb la participació ciutadana. El quart Pla de Salut 2016-2020 s'articula entorn de 5 línies estratègiques: la innovació i reorientació del sistema sanitari i la seva orientació cap a la cronicitat, la reducció de les desigualtats en salut, l'atenció de la salut en totes les etapes i en tots els entorns de la vida. Posa especial èmfasi a potenciar aquells recursos comunitaris que generen salut, i té entre els seus valors i principis fonamentals l'equitat, la coordinació i la participació ciutadana. Les actuacions en l'àmbit local se centraran en accions formatives i de capacitació dels membres del grup impulsor del projecte, anàlisi de la situació de salut del municipi de forma participativa incorporant els recursos locals que generen salut, desenrotllament de projectes orientats a promoure la salut en les diferents edats i en els diferents entorns de la vida de les persones en l'àmbit municipal. L'àmbit local és un entorn essencial per al quart Pla de Salut de la Comunitat Valenciana i per a guanyar salut en el municipi. Els governs locals tenim una influència directa en la salut de la població treballant conjuntament entre sectors i comptant amb la participació de la ciutadania. És per això que la regidora de Sanitat presenta per al seu debat i aprovació pel ple de la corporació la següent proposta d'acord. 1. Formalitzar per mitjà d'este document l'adhesió del municipi de Pedreguer al quart Pla de Salut 2016-2020 de la Comunitat Valenciana i, en particular, el nostre interès en els objectius i accions del dit pla sobre els quals es puga actuar des de l'àmbit local. 2. Designar com a persona coordinadora d'esta adhesió al o la regidora de Sanitat els dades de filiació i contacte del qual s'arrepleguen en l'annex d'este document. 3. Traslladar a la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública i en particular a la persona responsable de l'Oficina Valenciana d'Acció Comunitària en Salut, OVACS, de la Direcció General de Salut Pública, el nostre compromís d'adhesió al quart Pla de Salut, als efectes de comptar amb el seu suport i assessorament. I 4. Traslladar a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies este compromís d'adhesió al quart Pla de Salut. Pots dir alguna cosa més? No. Si algun portaveu vol raonar el vot? Sí, breument. Bé, el nostre grup votarà a favor de la proposta, simplement recordar que l'infermera escolar que tenim a Pedreguer ja fa bona part de la tasca i que en qualsevol cas tot el que sigui aprofundir en prevenció de la salut, benvingut siga. Únicament demanem a la regidora que s'encarregarà de la qüestió que ho faci amb plena coordinació amb l'infermera escolar i que no solapen tasques. Moltes gràcies. Guillermo? André? Blai? Passem a votació, doncs. Disculpeu per constipats. Vots a favor de la proposta d'adhesió al quart Pla de Salut? S'aprova, per tant, per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és la proposta de suport al poble, de suport polític al poble saharaui. Amb el vot favorable de Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del PP, la Comissió Informativa el 24 de maig acordarà dictaminar favorablement la proposta. Regidora de Benestar Social. Passa a llegir exposició de motius. El 6 de novembre de 1975, la Marxa Verda va posar fi a la presència espanyola en el territori del Sàhara Occidental, sense que poguera concloure's el procés de descolonització que estava en curs en el marc de Nacions Unides. L'abandó pel règim de la dictadura franquista
del territori es va veure succeït per la declaració de la República Àrab Saharaui Democràtica el 27 de febrer de 1976. No obstant això, l'ocupació il·legal del territori del Sàhara Occidental per part del Marroc va provocar una llarga guerra que va forçar que centenars de milers de saharauis patiren l'exili, patint així la conculcació dels seus drets humans individuals i col·lectius. Existeixen nombroses investigacions que han aportat nombroses proves sobre desaparicions forçoses i bombardejos a la població civil saharaui a les mans del govern marroc. A més, aquests estudis s'han vist reflectits en l'acte relatiu al genocidi contra el poble saharaui dictat el 9 d'abril de 2015 per l'Audiència Nacional. 42 anys després, els campaments de refugiats saharauis ens recorden amb vergonya que Espanya té una responsabilitat administrativa i històrica com a antiga potència colonitzadora envers els saharauis que tants anys porten esperant tornar a les seues terres. L'oblit de la comunitat internacional contribueix dia a dia a legitimar un status quo que, a més de ser profundament injust, és contrari al dret internacional que reconeix el poble saharaui com l'únic subjecte legítim per exercir el dret a l'autodeterminació sobre el Sàhara Occidental, sense que cap altre poble o país puga condicionar aquest dret. D'aquesta manera, la solució no pot ser una altra que política, doncs de cap altra manera es pot arribar a una conclusió justa del conflicte. No obstant això, també és necessari reprendre i augmentar les partides d'acció humanitària i aquelles destinades a projectes de cooperació orientades als campaments de Tindouf, Algèria, i els territoris alliberats del Sàhara Occidental, on el poble saharaui sobreviu en condicions extremadament dures i sense possibilitats de procurar-se l'autosuficiència, on la població pateix altes taxes de desnutrició i les conseqüències d'un clima extrem, com s'ha vist en les inundacions que han destrossat més de 3.000 llars. Una altra part de la població saharaui viu en els territoris ocupats, la zona pertanyent a l'original Sàhara Occidental i que actualment està ocupada de manera il·legal pel Regne de Marroc. Aquest territori va ser colònia espanyola des de 1884 fins a l'abandó en 1975. La població saharaui d'aquesta zona viu sota la repressió del govern marroquí i té certes restriccions i més privilegis com a ciutadans. En els últims anys han sigut moltes les manifestacions i concentracions realitzades per saharauis per a denunciar la seva situació i lluitar per la seva llibertat. Aquestes sempre han sigut reprimides durament per la policia marroquina. A dia d'avui hi ha quantitat de saharauis que han desaparegut i les seues famílies encara desconeixen on són. Hi ha més de mig centenar de presos polítics complint condemna en presons marroquines. Són jutjats sense les mínimes garanties processals, condemnats per declaracions obtingudes sota tortura i fins i tot jutjats per tribunals militars sent civils. Molts d'ells pateixen greus malalties degudes a les tortures i no reben l'atenció mèdica que la seva situació requereix, dret que diferents convenis internacionals els reconeix. Per tot això, de conformitat amb la moció subscrita per la delegada de Cooperació al Desenvolupament i Migració de solidaritat amb el poble saharaui, el ple de l'Ajuntament de Pedreguer acorda: primer, mostrar el seu reconeixement al legítim govern de l'Arrast i al Front Polisario i manifestar el dret d'autodeterminació que legalment correspon al poble saharaui. Així mateix, se sol·licita al govern d'Espanya que li doni l'estatus diplomàtic a la representació del Front Polisario a Espanya, únic i legítim representant del poble saharaui, reconegut així per l'ONU. Segon, instar el govern d'Espanya, la Comissió Europea i la comunitat internacional que promoguen totes les iniciatives polítiques que siguin necessàries per aconseguir una solució justa i definitiva, mitjançant la celebració d'un referèndum, conforme a les resolucions de Nacions Unides. Tercer, instar les autoritats marroquines que cessen les persecucions contra ells i les activistes saharauis de drets humans, que alliberen els presos polítics saharauis i esclarisquen la destinació de les més de 400 persones desaparegudes. Així com que es mostra el suport express als presos polítics saharauis empresonats en les presons marroquines. Quart,
instar el govern espanyol que assumisca la seva responsabilitat històrica i treballi dins de la Unió Europea i de l'ONU perquè la MINURSO amplie el seu mandat a la vigilància dels drets humans en el Sàhara Occidental. Quint, treballar tant en els campaments de població refugiada en Tindouf, Algèria, com en els territoris il·legalment ocupats pel Marroc, com a mostra del suport majoritari de la societat a la legítima lluita del poble saharaui per la seva llibertat. Així com recolzar a l'enviat del secretari general de Nacions Unides per al Sàhara Occidental, Horst Köhler. Sext, col·laborar activament des de l'Ajuntament en la difusió del programa Vacances en Pau, així com de qualsevol altra iniciativa destinada a promoure la solidaritat amb el poble saharaui. En aquest sentit, haurà de distribuir-se entre els col·legis públics del municipi una carta de presentació del programa de Vacances en Pau i altres materials elaborats per les associacions de solidaritat amb el poble saharaui, amb l'objectiu de donar a conèixer el programa entre l'alumnat i les seues famílies. De la mateixa manera, l'Ajuntament haurà de posar a la disposició dels veïns i veïnes els materials informatius del programa Vacances en Pau en els diferents taulons i espais visibles dels edificis municipals. Sèptim, secundar la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de l'1 de gener de 2018, en virtut de la qual l'acord de pesca entre la Unió Europea i el Marroc deixa de ser vàlid per incloure en els seus termes aquelles aigües del Sàhara Occidental. Octau, que cada 27 de febrer, dia que es va realitzar la declaració de la República Àrab Saharaui Democràtica, es penja al balcó de l'Ajuntament com a mostra de solidaritat la bandera saharaui. La regidora vol afegir alguna cosa? Bueno, informar que algunes de les coses que tenim en el punt 6è, que estem ja portant-les endavant, estem ja parlant amb la delegació saharaui de València, amb la d'Alacant també, i tenim ja un projecte per a donar una ajuda. També estem ja mirant data per a fer conferències en el informatives per a lo de Vacances en Pau, reunir-nos en setembre per a ja fer el cartell i això, per a començar en octubre, fer-les en institut, fer-les en col·legis, i també vam parlar de si fer-ne una també a nivell municipal. O sigui que això estem duent avant. Molt bé. Algun portaveu vol raonar en el sentit del vot? Guillermo? Blai? Sí, simplement comentar que este poble ha tingut sempre una relació especial en el Sàhara. No és la primera volta que s'aprova una moció en este sentit i que es duen a terme accions, no només per part de l'Ajuntament, sinó també per part de l'Associació d'Ajuda al Poble Saharaui, i per tant votarem a favor de la moció. Moltes gràcies. Vots a favor de la proposta de suport polític al poble saharaui? Per tant, queda aprovat per unanimitat. El segon punt de l'ordre del dia és la moció del PSOE d'autorització per a neteja de barrancs. La Comissió de Medi Ambient, del 24 de maig, amb el vot favorable del grup PSOE i l'abstenció de la resta de grups, ha aprovat dictaminar favorablement. Si el portaveu del grup socialista vol exposar el punt. Sí, faig un resum, expose un poquet els motius. Bueno, com tots sabeu, la situació dels barrancs porten molts anys que no es netegen. A una pregunta que se li va fer fa un parell de plenaris un membre del públic, la regidora va dir que des de la Confederació no es dona autorització per fer aquesta tasca, i nosaltres creiem que aquesta tasca és important per evitar possibles inundacions, per evitar problemes d'acumulació de brutícia, etc. Per això portem al plenari els següents acords, vos llisc: sol·licitar l'autorització administrativa pertinent a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per a que realitzi les actuacions o permetisca a l'Ajuntament
de Pedreguer la neteja de tots els barrancs del nostre poble el més aviat possible. Que l'equip de govern crea una partida pressupostària o realitza les modificacions de crèdit sols en el cas de que siguin necessàries, o organitza els mitjans tècnics i humans que disposa aquest Ajuntament per realitzar aquesta tasca, com pugui ser la nova maquinària que està prevista adquirir dels pressupostos participatius de l'any passat, i per últim que establisca un mecanisme de revisió periòdica la situació en què es troben els barrancs del nostre poble amb l'objectiu de mantenir en bon estat els barrancs de Pedreguer periòdicament. Per tant, aquesta és una proposta que portem al plenari que ens agradaria que es donara suport, i ja vegueu que és simplement per o inicialment pues, sol·licitar l'autorització a la Confederació Hidrogràfica, que és qui té responsabilitat i poder en aquesta matèria. Moltes gràcies. Si els portaveus volen raonar, el vot. David. Sí. El grup municipal de la CUP estem d'acord en línies generals en la proposta. Simplement tenim un parell d'observacions sobre el punt 2 dels acords. El primer és que hem vist que ja hi ha una partida de 14.000 euros anomenada reparació i conservació de camins, barrancs i altres, que entenem que hauria de servir per això i que pot ser que cal modificar o no, si no és per això, doncs que ens corregisquen des del govern municipal. I la segona observació, que entenem també que tot i que no s'especifica així en la moció, depenent de com siguin les possibles modificacions pressupostàries, pot ser han de tornar a passar pel plenari i no correspon únicament al govern municipal, tal com està redactat. En qualsevol cas, fetes les observacions, votarem a favor de la moció. Moltes gràcies. Guillermo, vols raonar o en l'exposició? Andrés? Blai? Sí. El nostre grup comprèn la preocupació del Partit Socialista per la qüestió dels barrancs, i creiem que la seva intenció és lloable, però pensem que la moció no té massa sentit perquè bàsicament totes les qüestions que sol·licita s'estan duent ja a terme. En el sentit de sol·licitar l'autorització administrativa pertinent a la Confederació Hidrogràfica, el passat 23 d'abril es va cursar des d'alcaldia una sol·licitud a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, sol·licitant la neteja de diversos barrancs, qüestió que es va remarcar també esta setmana en la reunió mantinguda en la Confederació Hidrogràfica personalment per Sergi. Pel que fa a la partida dels pressupostos, ja s'ha indicat que existeix una partida i existeixen els mitjans tècnics i humans, i de fet, aquests mitjans tècnics i humans no només existeixen, sinó que treballen en aquesta qüestió. Per tant, no és cert que fa molts anys que no s'han netejat els barrancs, sinó que es netegen sempre anualment, potser no tots i no en la intensitat que caldria, però sí que van netejant-se, tenint en compte que és una qüestió que no correspon directament a l'Ajuntament i que fins ara no es disposava de la maquinària òptima. Ara esperem que també en la compra de la desbrossadora que va resultar de la passada edició dels pressupostos participatius, els mitjans tècnics estiguen encara més optimitzats. Finalment, pel que fa a la revisió periòdica, en principi tampoc seria necessari en la mesura que ja existeix aquest mecanisme, ja que els treballadors municipals s'encarreguen de revisar la situació dels barrancs i també reben les informacions que ens fa arribar la ciutadania d'atendre un barranc o un altre, com es va fer en l'últim o en l'anterior ple. Per tant, el nostre grup votarà en contra de la moció, no perquè estigui en contra de la moció, sinó perquè considerem que la moció ja s'està duent a terme sense necessitat d'aprovar-se. Algun portaveu vol fer ús del segon torn? Guillermo? Bueno, és la resposta típica que fan quan presentem una moció que ja està fent-se. Igual el problema és que vostès la transparència o la comunicació no la tenen ben interioritzada, perquè vamos, si aquesta informació que el 23 d'abril van presentar un document sol·licitant o haver-ho exposat en les comissions informatives, doncs igual ens haver-ho assabentat o ens haver-ho passat aquest document. Vamos, doncs jo penso que
si no informen, pues, nosaltres com a regidors i com a ciutadans veiem el resultat, i el resultat ho pot veure qualsevol ciutadà. Que em diga que estan nets o que estan bruts, pues, bueno, pot ser un poquet als ulls de cada un. Des dels meus ulls pense que n'hi ha una millora per fer. De fet, vostès estan donant la raó que si, com és així i és veritat, el 23 d'abril van demanar, van fer aquesta sol·licitud que ens agradaria que es passareu, pues, bueno, estan reafirmant que n'hi ha una falta de neteja. Per tant, no entenc que voten en contra, vamos. I a més, una moció molt flexible en el qual simplement estan demanant fer una sol·licitud o si ja l'han feta, tornar a presentar-la en el quòrum adequat d'un plenari, per donar-li més força, entenc jo. Però bueno, si vostès creuen que és suficient, endavant. Moltes gràcies. Andrés? Sí. Bé, no tenia previst intervindre, però després de les manifestacions del portaveu de Compromís, de l'equip de govern, en el qual mos deixa palesa sí, de que tot el que es demana en la moció està fent-se o està en marxa, pues, no veiem inconvenient o veiem que és contradictori el que voten en contra d'algo que aparentment estan fent, o per almenys així ho havien dit que estan fent. Bé, simplement dir que la preocupació de la moció és algo tot lògic i normal, en quant que el que demana no és ninguna cosa estranya ni fora de les competències que pot tenir l'Ajuntament de mantindre, en certa manera, la competència de confederació, mantindre la neteja dels barrancs. Per tant, entenem que si està fent-se per part de l'equip de govern el que demana la moció, pues, benvinguda, hauria de ser la moció i aprovar per tots, perquè, clar, efectivament, el que es demana és el que aparentment està fent-se i que avui hem sabut, arran de la presentació de la moció, que està fent-se. Simplement, pues, posar de relleu el tema d'aquesta contradicció que existeix entre que l'equip de govern estigui fent algo que es demana per part d'un grup i quan un grup es preocupa d'algo, pues, l'equip de govern no ho apoya. Simplement això. Molt bé. Blai? Sí, no, simplement indicar que, efectivament, demanem disculpes al grup socialista per no haver-los passat este document. Dit això, també és veritat que regularment en les comissions informatives, per part de la regidoria de serveis municipals, s'informen de totes les neteges que realitzen en barrancs, etc. I el portaveu socialista continua dient que fa molts anys que no s'han netejat els barrancs. Per tant, jo no sé si haver-los passat esta comunicació haguera tingut cap defecte o la qüestió era portar l'esmena, la moció al ple per a fer-se la foto quan l'equip de govern ja va remarcar en l'últim ple a la intervenció de la persona del públic que s'estava treballant en aquesta qüestió i que s'anaven a prendre les mesures necessàries. Evidentment, l'Ajuntament és, per defecte, ha de sol·licitar la neteja dels barrancs, igual que ha de sol·licitar qualsevol altra qüestió. Evidentment, els barrancs probablement necessiten una major neteja i per això, i perquè la gent ho ha demanat, confiem que la desbrossadora puga fer eixa funció. El que passa és que per això no és necessari portar mocions a ple. Moltes gràcies. Estava mirant si era una resolució o un comunicat. Si fos resolució estaria en la informació del plenari, però no és resolució d'alcaldia. Se'ls passarà la petició, una d'elles, que n'hi ha més. Dit això, passem a votació. Vots a favor de la moció del PSOE d'autorització per a neteja de barrancs? Vots en contra? Per tant, queda aprovada i se portarà a terme, evidentment, com està fent-se. Següent punt de l'ordre del dia. És la moció sobre el projecte Metsal 2. La comissió informativa del 24 de maig, en el vot favorable del grup PSOE i l'abstenció de la resta, acordar i caminar favorablement la moció. Guillermo? Bueno, explique breument la moció. El projecte Metsal 2 és un projecte que ha eixit publicat en el BOE que, segons el que ha publicat en el BOE,
És un projecte que té fins científics, vale? I el que pretén és fer sondejos acústics, és a dir, adquisició sísmica, amb la perillosa tècnica de canons d'aire comprimit d'alta pressió. Aquests sondejos, o aquest projecte científic, com ha passat també en altres voltes i en altres ocasions, són l'antesala immediata de futurs projectes d'explotació i posterior explotació d'hidrocarburs en aquesta zona altament sensible i mediambiental del Mediterrani. Evidentment, la zona està més propera a les Illes Balears que a la nostra costa, però evidentment està dins del Mediterrani i es pot afectar a tota la fauna i flora que hi ha en el Mediterrani per les conseqüències que poden tindre aquestes filtracions. Per la part, els acords, doncs, és sol·licitar al Ministeri d'Afers Estrangers que bueno, el rebuig a aquest projecte que pot tindre grans impactes mediambientals i socioeconòmics al nostre territori. Molt bé. David? Sí. Bé, grup municipal de la CUP, hem estat revisant la informació sobre el projecte Metzal 2 i sembla que el principal problema és la falta d'informació sobre el propi projecte i els interessos econòmics de les petrolieres que hi ha al darrere. No dubtem dels problemes ecològics que directament es poden produir, però hem trobat a faltar algun informe en aquest sentit adjunt a la moció. En qualsevol cas, creiem que l'interès econòmic de les petrolieres es resulta suficient com per argumentar el perill ecològic. Així que per això i per aquests interessos pròpiament votarem a favor de la moció. Guillermo, passa Andrés. Andrés? Sí, bé, de veritat no entenem realment com es presenta aquesta moció així a l'Ajuntament del Pedreguer, però bueno, benvinguda siga. Val. A veure, està clar que una explosió en Ucrània ens afectarà mediambientalment, amb la qual l'argument mediambiental el podríem aplicar a tot. Recentment va prohibir-se en Europa la fabricació de plàstic, que també ens afecta. Per tant, tot és susceptible d'afectar el mig ambient. Està clar. Però vaja, està clar que l'evolució i la tècnica i la societat evolucionaran i el que es pretén és que qualsevol tipus d'acció pues, no afecta el mig ambient. De veritat, no coneguem en profunditat el fet de que aquesta acció afecte més que altres accions que estan portant-se a dia d'avui. Més que el que diu la moció, que efectivament suposa que el PSOE la tindrà figurar ja per a repartir-la a tots els municipis i serà el criteri. Per tant, no veiem ninguna necessitat de recolzar algo que realment desconeguem si era Xina o no era Xina. Suposem que la intenció és bona per defensar el medi ambient i que tot el que porta l'etiqueta de defensa del medi ambient serà bo per a tots. Però, clar, en aquest cas concret doncs no atrevim a pronunciar-nos al respecte del contingut. I, efectivament, qualsevol acció que es tinga en un món global té interès econòmic i obviar això doncs és algo que és irreal. Per tant, el grup popular s'abstindrà en aquesta moció perquè realment, primer, no entenem què fem parlant d'una moció d'estres i segon, doncs perquè entenem que no tenim tota la informació necessària per a pronunciar-nos en el contingut que té la moció. Moltes gràcies. Blai? Sí, des de Compromís també votarem a favor de la moció perquè compartim la necessitat de protegir el nostre medi marí i simplement assenyalar que esperem que el nou govern de Pedro Sánchez, en cas de materialitzar-se finalment demà, tingui en compte aquest impacte, aquest possible impacte negatiu que puga tindre aquestes prospeccions i no faci com el govern Zapatero, que va ser el responsable de la instal·lació del Castor en les costes de Castelló. Moltes gràcies. Algun portaveu vol fer ús del segon torn? Guillermo? Blai? Passem a la votació del punt número 10. Vots a favor de la moció del PSOE sobre el projecte Metzal 2. Vots en contra. Abstencions. Per tant, queda aprovat. El següent punt de l'ordre del dia. És la moció de la CUP per la creació d'un protocol de transparència. La Comissió de Transparència, el 24 de maig, amb el vot favorable de la CUP i l'abstenció de la resta de grups,
acordat i també per la moció. Si vols exposar... Bé, passaré a llegir la moció. En qualsevol cas, un incís, com que des del grup Compromís se'ns ha enviat una esmena, no una esmena parcial, sinó una esmena a la totalitat, hem intentat introduir els elements que creiem que eren els que faltaven i que podia incorporar la seva esmena. Aleshores, si això la llegisc i quan arribi al punt puc incidir en l'afegit que faríem per a incorporar, es pot fer així? Vull dir, puc incorporar l'esmena més que llisc, vull dir, dient-ho, o... O sigui, la nostra proposta original, fer-li dos afegits, dos paràgrafs, simplement, per tant, seria anar llegint i... No sé, pregunte si procedimentalment... Sobre el document original. Sí. Sí, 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 vull dir, si procedimentalment ho puc fer. No és aquesta moció. O sigui, és esta amb dos afegits. Sí, aleshores, ho llegim amb els afegits, ja? L'originària amb els afegits que es considerien l'esmena i després votaríem com estic. Ah, vale, tot junt. Bé, des del passat abril del 2015, que està aprovada la llei 2/2015 de 2 d'abril de Transparència, Bon Govern i Participació Ciutadana, on s'obliga ajuntaments i òrgans dependents a publicar la informació econòmica i pressupostària, inclosos tots els contractes, la informació jurídica i el resum del personal i dels càrrecs. El compliment de la norma permet garantir els drets d'accés de la ciutadania a la informació pública del consistori i a la reutilització de les dades al publicar-ho en formats que ho possibiliten. Des de la publicació de la nova web municipal de Pedreguer, molts punts dels que s'indiquen a la llei es compleixen, però hi ha altres que encara no. Per tal de desenvolupar la norma correctament i fer-ho de manera més participativa, transparent i consensuada, seria una bona opció l'elaboració d'un protocol de transparència i bon govern on es recollirien el detall dels compromisos adoptats en cadascun dels apartats i àmbits funcionals en què s'estructura el portal i el seu grau d'actualització, com també l'àrea responsable de vetllar que aquesta informació estigui en tot moment de forma àgil, veraç, íntegra i entenedora, de tal manera que la ciutadania, entitats i institucions puguen conèixer quins són els continguts a què es compromet l'Ajuntament a fer públics, amb quina periodicitat, de manera automatitzada o bé de forma agrupada per períodes temporals o només en el cas de variació o modificació de la documentació presentada, i de quina forma. Podem exercir així un control democràtic cap al funcionament de l'Ajuntament en un aspecte capdalt com ho és el de la transparència i el bon govern. En la seva elaboració i seguiment, caldria que tingueren la possibilitat de participar tant grups polítics com treballadors, treballadores municipals, ciutadans, ciutadanes i col·lectius locals. Així aniria un paràgraf afegit, que seria, d'altra banda, actualment es troba en procés l'elaboració del Reglament Municipal de Participació Ciutadana a l'Ajuntament de Pedreguer. Aquest reglament i els òrgans que en resultaran poden constituir un bon marc per al debat i desenvolupament a nivell local de la normativa aplicable en matèria de transparència, per la qual cosa es creu convenient que s'agilitzi la seva creació i que en ell s'establisca de quina manera es durà a terme la supervisió i proposició de matèria de transparència i, en concret, respecte a este protocol de transparència i bon govern. Ara continua tal com estava. És per això que des de la CUP de Pedreguer es proposen els següents acords. Punt 1. Completar la web municipal d'una manera definitivament transparent en un termini no superior a 30 dies, on s'adjuntarà tota la informació completa i d'una manera realment transparent, tal com s'emmarca dins la llei. Punt 2. Crear un protocol de transparència propi, el qual també estudiarà la viabilitat de publicar a la web altres aspectes no inclosos en la llei, seguiment de mocions, sentències i resolucions judicials, etc. En aquest protocol tindran la possibilitat d'elaborar-lo i fer el seu seguiment tant grups polítics com treballadors, treballadores municipals, ciutadans, ciutadanes i col·lectius locals. I així afegiríem, així com mitjançant el futur Reglament Municipal de Participació Ciutadana. I el punt 3 seria afegir-lo també, en la mateixa línia, agilitzar l'elaboració i l'aprovació del Reglament Municipal de Participació Ciutadana amb la participació dels grups polítics, les entitats locals i la ciutadania que ho desitge. Sí,
jo volia proposar, atès que hi ha hagut ahir un intercanvi d'emocions a última hora i que crec que més o menys tots els grups estem d'acord en el contingut de la moció, però falten alguns detalls, de deixar el punt damunt la taula i portar una moció consensuada per tots els grups per al pròxim ple, en el mateix contingut. En el nostre cas, preferíem que en lloc d'elaborar un protocol de transparència al marge del reglament de participació, que el procés d'elaboració d'aquest reglament de participació servirà també per elaborar aquest protocol de transparència i que s'incorporarà com a un reglament també. I en aquest sentit havíem preparat una esmena a la moció original de la CUP, alguns dels punts de la qual estan inclosos són els canvis que han comentat David. Per tant, com que entenc que és un poc complicat sense haver llegit tots els punts per a la resta de regidors, que igual no tenen molt clar el que estem votant, la nostra proposta és deixar-ho punt sobre la taula i en el pròxim ple portar-lo en una moció, si pot ser, consensuada per tots els grups. Passem a votació de la proposta de deixar-ho sobre la taula. Sí, podem argumentar un poc sobre la proposta de deixar-ho sobre la taula. Sí, la meva proposta. La nostra, la proposta de l'equip de govern. Però argumentar el que deixar-ho sobre la taula o... Clar, sí, més que res és perquè la informació, tant la primera esmena com esta segona, jo penso que la resta de regidors no les tenen i, per tant, convé... A veure, sí, la qüestió més urgent, entre cometes, és el punt primer, que parla d'un termini de 30 dies. Vull dir, si el problema és aquest, l'equip de govern es compromet a néixer en el termini de sí al pròxim ple, que seran 30 dies, i si no, doncs en un 30 dies igualment. Ah. Sí, sí. Sí, no, a veure, la qüestió és que una opció és que nosaltres presentem la nostra esmena també i es vote. Però entenem que la resta de grups que no han estat al tanto dels intercanvis d'esmenes no tinguen clars quina diferència hi ha entre la nostra moció i la qüestió aquesta. Per tant, proposem que vagi al pròxim ple i es pugui consensuar una moció entre tots els grups. Vull dir, aquesta és la qüestió. Si no, es poden anar votant les esmenes sense cap problema. La nostra moció original la tenen tots els grups, els canvis són lleugers matisos que no canvien la moció directament, simplement complementen l'atenament, i si la resta de grups no tenen els vostres arguments és perquè no s'han exposat encara. Clar, difícilment. Nosaltres sí que tenim clar un poc les diferències i les podem exposar, però clar, vull dir que a priori igual no ho entenen, quan ni tan sols donar l'oportunitat d'escoltar-los, doncs no sé, em sembla un poc estrany. Bé, no, vull dir, jo ho dic simplement per una qüestió... Igual ho escolten i poden veure si ho han entès o no ho han entès. Cap problema. A veure, sí? A veure, el nostre grup pensa el següent. A veure, la proposta que fa la CUP és molt ampla i molt extensa. Clar, recentment s'ha aprovat una llei de protecció de dades. Segurament es tindrà que perfilar què és el que es pot publicar en la pàgina web i què és el que no es pot publicar. Per tant, en aquest protocol que es té que fer, jo suposo que la intenció de l'equip de govern és que entre tots fem alguna cosa que no incurrim en ninguna il·legalitat o no prenguem ninguna decisió de forma aleatòria en la qual després tinguem algun problema. Per tant, a veure, és que tot no es pot publicar en la pàgina web. L'esmena que he passat jo, que me l'ha passat amb vosaltres, moltes de les coses que es mencionen ahir quizás no es poden incardinar del que demaneu. Però creiem que, és a dir, nosaltres quan estem plantejant la participació de tècnics municipals per a que també ens puguin assessorar en aquest sentit. És a dir, no es faria de manera arbitrària. Sí, però que el contingut de la moció que presenteu de publicar tot el que vos demaneu ahir, quizás no es pugui fer això. Per tant, en caràcter previ, si es té que presentar una proposta, que es presenti una proposta genèrica que no inclogui ningú concepte específic, com sentències, etc., que segurament igual això no es pot publicar tal com es dicta, i després ja directament que es presenti aquesta proposta a que s'aprovi.
Però, clar, això és dubte d'aprovar el text tal com el presenteu. La qüestió és que es diu estudiar la viabilitat de que això es pugui aprovar. Clar. I això no es dona, no s'estableix que això s'hagi de publicar automàticament, sinó que el mateix, els que elaboren el protocol de transparència, els tècnics corresponents, seran els que valoraran, entre altres coses, si això és viable incloure. Vist que no està massa clar, jo seguís dient que proposem deixar-ho sobre la taula i portar-ho al següent plenari. Passem a votació de deixar-ho sobre la taula. Vots a favor de deixar la proposta damunt la taula? Vots en contra? Abstencions? Requerit majoria absoluta? Sí. Requerit majoria absoluta? No. Doncs se queda sobre la taula per al pròxim plenari. El següent punt de l'ordre del dia... Informes d'alcaldia. Si en els informes d'alcaldia, comentar-los... Primer, relacionat amb el primer punt dels informes d'alcaldia que vull transmetre-los, està relacionat també amb moltes vegades el fallo per part de l'equip de govern, de tots els equips de govern, de transmetre la informació. És molt difícil pel tema que comentàvem de perquè no es pot informar de tot 100% del dia a dia municipal. Sobretot, per exemple, m'estic referint al tema de la moció de la neteja de barrancs, o per exemple la pregunta de l'últim plenari que va fer el regidor socialista Pere respecte a que si havíem demanat una subvenció. Val? Aleshores sí que hem vist que normalment el que es fa en els informes d'alcaldia moltes vegades, per exemple en aquest aspecte, és informar de les subvencions concedides, doncs, per a veure com és de Herculeo, tampoc, ni gent, tampoc la feina que moltes vegades tenen els treballadors de i l'equip de regidors d'un ajuntament per a poder transmetre tot lo que és, tots els expedients d'eixida, tots els registres d'eixida. De maneres, una de les funcions de l'oposició és fiscalitzar aquesta feina, si no es pot fer tot. Per tant, agraint la preocupació o la feina que es fa des dels equips de l'oposició respecte a aquestes preguntes que es fan, en el primer punt de l'ordre del dia sí que vull donar informació de totes aquelles sol·licituds, totes aquelles subvencions que han estat sol·licitades o en curs de sol·licitar-se o que s'han concedit, en aquest cas, per a que no passen coses com que es presenten mocions, es presenten preguntes que es poden comprovar preguntant directament al departament respectiu si això està fet o no està fet, com el dels barrancs, com la subvenció. Per tant, passa a informar de les subvencions que s'han sol·licitat, que estan concedides, a banda de lo de l'ascensor per a la casa consistorial, que va ser la pregunta del plenari passat. S'han sol·licitat les següents ajudes al Patronat de Turisme de la Costa Blanca dins de la convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant. S'ha sol·licitat subvenció per a la Fira Gastronòmica Intercultural i per a la impressió de material turístic, rutes, senderisme, municipi de Pedreguer. A la Diputació Provincial d'Alacant s'ha sol·licitat subvenció per a les despeses d'edició de la revista d'informació municipal La Sala, des de la convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant per al foment de la llengua i la cultura valencianes. Dins de la convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant per al pla d'ajudes a municipis per a la promoció d'activitats esportives i manteniment d'escoles esportives municipals, s'ha sol·licitat subvenció per al funcionament de l'escola municipal de futbol. Dins de la convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant per a realitzar activitats de promoció social dirigides a col·lectius vulnerables i l'adquisició d'equipament, s'ha sol·licitat subvenció per a activitats ment activa gent gran i per a equipament informàtic centre social municipal. Dins de la convocatòria d'ajudes dels ajuntaments de la província d'Alacant per a l'equipament d'instal·lacions culturals, s'ha sol·licitat subvenció per al cortinatge per a la Casa Municipal de Cultura. Dins de la convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant destinada a les activitats culturals, musicals i escèniques, s'ha sol·licitat subvenció per a Pedreguer Jazz. La convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant per al Pla Provincial d'Obres i Serveis de Competència Municipal s'ha sol·licitat ara mateix la subvenció per a l'ampliació del cementeri municipal. Dins de la convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant per a l'activitat de foment i desenvolupament local s'ha sol·licitat subvenció per a activitats de promoció econòmica Premi Empreses Pedreguer 2018. Dins de la convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant per a l'activitat de foment i desenvolupament local s'ha sol·licitat subvenció per a la Festa de Comerç. Dins de la convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant per elaborar plans d'igualtat de gènere, s'ha sol·licitat subvenció per a l'elaboració del segon pla d'igualtat de gènere. Dins de la convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant per activitats i programes dirigits a la joventut, s'ha sol·licitat subvencions per activitats i programes dirigits a la joventut, jornada d'oci alternatiu juvenil.
i està pendent, ara com veurem en el segon punt de l'ordre del dia, la millora de l'accessibilitat d'equipament i mesures de protecció contra incendis a l'espai cultural. A la Generalitat Valenciana, dins de la convocatòria de subvencions per a la redacció del Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals, s'ha sol·licitat subvenció per a la redacció del Pla Municipal de Prevenció d'Incendis Forestals. Dins de la convocatòria d'ajudes per al manteniment de conservatoris d'ensenyances de música de la Comunitat Valenciana, s'ha sol·licitat subvenció per al Conservatori Elemental de Música. Dins de la convocatòria de subvencions per al manteniment de gabinets psicopedagògics, s'ha sol·licitat subvenció per al manteniment del gabinet psicopedagògic municipal. Dins de la convocatòria de subvencions destinades al voluntariat ambiental de prevenció d'incendis forestals, s'ha sol·licitat ajuda per al voluntariat ambiental de prevenció d'incendis forestals. Dins de la convocatòria de subvencions per al foment de valencià, s'ha sol·licitat subvenció per al cicle de contacontes. Dins de la convocatòria de subvencions per a escoles de música dependents de corporacions locals, s'ha sol·licitat subvenció destinada a l'Escola de Música 2018. Dins de la convocatòria d'ajudes per a instal·lació d'infraestructures de recàrrega per a vehicles elèctrics, s'ha sol·licitat subvencions per a la instal·lació d'estació de recàrrega d'accés públic per a vehicles elèctrics al centre de Pedreguer. Dins de la convocatòria de subvencions per a finançar la reforma i modernització d'instal·lacions i equipament d'espais escènics, s'ha sol·licitat subvenció per a un escenari al Rocòdrom. Dins de la convocatòria de subvencions destinades a les entitats locals de la Comunitat Valenciana per al foment de la participació ciutadana, transparència i accés a la informació pública, s'ha sol·licitat subvenció per al programa municipal Pressupostos Participatius, 7a edició. Dins de la convocatòria de subvencions per a entitats participants en el nivell d'iniciació al rendiment en els 36 jocs esportius de la Comunitat Valenciana, s'ha sol·licitat subvenció per a despeses dels equips de bàsquet en competicions autonòmiques. Dins de la convocatòria d'ajudes en matèria de comerç, s'ha sol·licitat subvenció per al manteniment de la xarxa AFIC. Dins de la convocatòria d'ajudes per a inversió en adequació i millora de serveis i recursos turístics, s'ha sol·licitat subvenció per a l'adequació i millora d'accessibilitat i senyalització de recursos natural Clot del Lirio. Dins de la convocatòria d'ajudes per a projectes d'inversió per a la millora, modernització i dotació d'infraestructures i serveis en polígons, àrees industrials i enclavaments tecnològics, s'ha sol·licitat la subvenció per a la realització d'un pas sobre el barranc del Marx al polígon industrial. Dins de la convocatòria de subvencions per a obres de condicionament de camins rurals, s'ha sol·licitat subvenció per a l'adequació de la pavimentació de tres camins rurals. Tot això és el que s'ha sol·licitat, i és més o menys per a comentar-los que és molt difícil que transmetre-ho tot quotidianament, s'intentarà fer això. S'han concedit les següents ajudes. Dins de la convocatòria d'ajudes als ajuntaments de la província d'Alacant amb població inferior a 20.000 habitants per a cobrir les aportacions estatutàries del Consorci Provincial per a Servei de Bomberos, 11.712,68. Dins de la convocatòria d'ajudes pel programa d'incentius a la contractació de persones joves, en PUJU, 15.207,24, per a la contractació d'un pintor durant 12 mesos. Dins de la convocatòria d'ajudes del programa d'incentius a la contractació de persones joves qualificades, en CUJU, 44.237,88 per a la contractació de 3 joves amb estudis. I s'ha desestimat la següent sol·licitud. Dins de la convocatòria d'ajudes destinades a la millora, ampliació o reparació d'instal·lacions esportives en municipis de la Comunitat Valenciana, que era la substitució de lluminàries del trinquet municipal per LEDs, aquesta s'ha desestimat, perquè s'han presentat uns 300 projectes i només s'ha arribat el pressupost per a 15.000. Després està en marxa, com he comentat, el projecte per a l'ascensor accessibilitat a les cases consistorials, i després també està demanat en un guany que trobe que no s'ha demanat mai a ajudes, no me'n recordo bé, però trobo que és la primera vegada que s'ha demanat un Erasmus Plus per a ajudes europees, en aquest cas d'esport, que en aquest cas no s'havia informat per no agafar-ho, perquè com que no s'ha concedit, doncs potser no el donen, no? Que és un projecte que es diu Epic Basketball, disculpeu el meu anglès, jo sóc de francès, Equal Opportunities Through Inclusive Cooperation in Basketball. Està relacionat amb el bàsquet i la inclusió de l'esport femení. Si ens ho concedeixen, el projecte és junt a Itàlia, Portugal i Turquia. Està adreçat amb el club de bàsquet també, adreçat al júnior. Començaria, si ens ho donen, en gener del 2019 i acabaria el novembre del 2010. Això pel que fa a subvencions. Com en tots els plenaris, en informes d'alcaldia, passem a nomenar a les dones assassinades des de l'últim plenari. El 29 d'abril de 2018, Sílvia Plaza Martín, 34 anys, a Burgos. La dona va morir després de clavar-li una pallissa a la seva exparella en els voltants d'un bar al barri del Gamonal. El 10 de maig del 2018, Marc Contreras Chambó, 21 anys, Las Gàbies, Granada. El nòvio de la víctima li va disparar amb una escopeta al cap per darrere en un polígon de tir. No oficials, perquè no n'hi ha dades suficients, el 3 de maig de 2018, Leticia Rosino, 33 anys, Castro Gonzalo.
per intent d'agressió sexual. L'home, un pastor de 60 anys, va intentar violar-la, però la dona es va resistir i va intentar escapar. L'agressora, amb antecedents per una violació que va cometre el 1980, la va alcançar i la va matar a cops de pedra. Feminicidi familiar, el 6 de març de 2018, nom i cognom no conegut, 64 anys, en Fuengirola, assassinada a punyalades pel seu fill de 38 anys. El 13 de maig, Mari Carmen TR, 50 anys, València, assassinada a ganivetades pel seu fill Ivan, que també va ferir el seu padrastre. I sense dades suficients, el 4 de maig, Mercedes Martín Ayuso, de 42 anys, les vendes de Retamosa, Toledo, la dona va ser tirotejada per un home quan anava a deixar el seu fill a l'escola. Queden els noms perquè hi hagi constància de les assassinats d'aquestes dones. Després, respecte al centre de salut, el passat 17 de maig, a les 5 de la vesprada, van vindre a Pedreguer a petició d'ells, Carmelina Pla, directora general d'Eficiència i Règim Econòmic, Isa Castelló, directora general d'Alta Inspecció Sanitària, Encarna Llinares, directora general territorial de Sanitat, i Juan Puig, comissionat de Marina Salut. La intenció era donar més informació sobre l'estat de les obres de rehabilitació de l'antic. Vam aprofitar per a dir-los també que el nou segueix pendent i a data de 29 de maig, després d'insistir a la directora general de la Inspecció de Sanitat que ens enviarà el resum de la reunió, Centro de Salud de Pedreguer diu: una vez analizada la situación actual del edificio, la afectación al servicio que representan algunas de sus carencias y deficiencias y la sucesión de acuerdos e intercambios de información llevados a cabo en las comisiones mixtas, constatado que la titularidad del citado centro municipal desde la Dirección General de Eficiencia y Régimen Económico y coordinadamente con la Dirección General de Alta Inspección Sanitaria, se llevarán a cabo las siguientes actuaciones. Análisis e informe de, entre todas las actuaciones pendientes de ejecución en el Centro de Salud de Pedreguer, las más urgentes en términos de accesibilidad y usabilidad del centro. Això està, es referís, perquè tots direm, però si fa dos anys que està l'informe amb les carències i les deficiències del centre, el que raonen els càrrecs de la conselleria és que aquest informe, com que està redactat per l'empresa, diu que tira d'això pólvora de rei, i que van a veure ells perquè consideren que es pot fer amb menys diners. Per això penso jo, els vaig comentar que això s'ho podia haver fet perquè està des d'octubre del 2017 o 2010, troba l'informe aquell. Estudio de les fórmules de financiació de les citades obres i su impacte en usos futuros del centre. Lo de la financiació de les citades obres, estàvem mirant per si es pot coordinar amb diners de la conselleria més una ajuda que es diu NYAP, que són ajudes per als centres de salut municipals. Com que és municipal, es pot acollir allí i perquè Marina Salut ja ha fet l'informe que tenia que fer i els diners que tenia que invertir durant aquesta anualitat ja els ha invertit i per tant no li toca fer i se sobre si ho faria conselleria en finançament per subvenció o el que sigui. I elaboració d'una proposta d'actuació conjunta amb l'Ajuntament de Pedreguer. Les actuacions descrites no podran incluir tareas de las encomendadas al concesionario, això ja ho sabem, que és conservació i manteniment, i en la proposta d'actuació que confecciona la Dirección General de Eficiencia y Régimen Económico se detallarán los efectos de las citadas inversiones en los términos previstos en el pliego de prescripciones técnicas. Exactament el que vol dir això. A mi se m'escapa una miqueta, no sé el que vol dir. Respecte al centre nou, que no està així, li he contestat dient-li que també el que va quedar Carmelina Pla, era en fer un document de treball de futures inversions per part de conselleria on constara el centre de salut. No. Si la reunió que es va fer, que pues, satisfet per veure que n'hi ha interès per part de conselleria perquè van vindre a Pedreguer una vesprada tres als càrrecs, però seguim en un impàs. Com deia Blai, ahir vam estar en la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, no pel tema, vam aprofitar el tema per a insistir en que ens contestaran a la defensa de barrancs, però el Pedreguer forma part del Consell General de Demarcació Hidrogràfica del Xúquer i vam anar en qualitat de membre del Consell per a parlar del pla de seguiment hidrogràfic i del pla especial de sequera que estan, de tota la Confederació que estan fent. Després de l'últim plenari, respecte a la Comissió d'Esquiment de l'Aigua, no s'hem oblidat, estem pendents de posar data per a fer la pròxima Comissió d'Esquiment de l'Aigua. Entre altres, d'incloure més
punts a l'ordre del dia, entre ells és el de la sella que comentava el grup socialista, posarem la liquidació de l'any passat i més punts a l'ordre del dia. Recordar que la tasca aquesta que hem demanat per a fer el segon pla d'igualtat va en marxa. Estem molt contents des de l'equip de govern, almenys, de la tasca que està fent la tècnica d'igualtat que vam contractar. I està molt activa i molt dinàmica i anem a posar en marxa, com hauran vist, ens enviarem per correu, hauran vist per ahir les jornades d'igualtat per a que siga participatiu l'elaboració del segon pla d'igualtat. Són el dia 5 i el 12 de juny. Es farà als Portgens, perquè ja fa bon temps. I el dia 6 de juny també hi ha una jornada, que també està a la web, i perquè és possible contra la violència de gènere, i és interessant perquè al final hi ha el projecte que van fer de Pedreguer, de les dones valentes, es farà com a acció, com a experiència d'èxit, o són 20 minuts, que no està mal. I pel que fa a informes d'alcaldia, res més. El següent punt de l'ordre del dia. Mocions que s'incrementes. Si n'hi ha, si no n'hi ha canvis al respecte, una moció d'urgència per part del Partit Popular, que aquesta està repartida en paper només. Sí, l'ha repartit, no? L'he passat. La comissió. S'hauria de votar l'urgència, vol comentar algo abans de votar l'urgència? Sí, a veure, està clar que va entrar fora de plaç, no dir de 10 dies preceptius que havia de presentar, però bueno, es va presentar. Però ara de ressò que esta moció o esta iniciativa o esta proposta que proposem sí que té interès efectiu en el municipi, donat que efectivament fa referència a una subvenció concedida per Diputació, concretament a la millora d'accessibilitat i equipament de l'espai cultural per import de 498.102 euros, i que el que pretén és un poc que per part de l'equip de govern de Compromís pues, faci el que hagi de fer en els seus representants en Diputació, o suggerisca, si bé o bé, perquè efectivament s'està bloquejant aquest tipus d'ajudes i que això efectivament pot ser que en un futur, esperem que no, pues, puga perjudicar aquesta subvenció, si no la quantia íntegra, si no una part important. Per tant, entenem que fent referència a algo que sí que interessa al municipi de Pedreguer i que sí que té un interès real i econòmic, doncs entenem que hauríem de, com a mínim, debatre-la en aquest ple. Val. Des de l'equip de govern no anem a votar l'urgència perquè no considerem que sigui un motiu urgent si es vota ara o es debat o no es debat. En principi, considerar que, de fet, el que porta a el que es demanen aquests acords d'aquesta moció no té massa trellat, perquè el bàsic que diu que és perill de perdre una subvenció no es perd la subvenció. I de fet, com vostè sap també, des del mateix grup popular de la Diputació, disc textual, la paraula del gabinet d'assessorament del president de la Diputació, que al respecte d'aquesta moció diu: "Eixa moció està enviada des de la sede provincial. Està clar que el tema en Pedreguer és diferent", que ho diu des de l'assessoria del president, "és diferent i que l'ajuda ve d'un pla anterior, per lo que no es pedrà". Això no són paraules de l'alcalde ni de l'equip de govern, sinó que són paraules d'un assessor de presidència. Com li vaig comentar, sols canvien els criteris de l'aportació municipal. I els criteris que canvien són que en comptes que per això vam acceptar entrar així, com ara es debatrà si s'ha de debatre, que en comptes de pagar l'Ajuntament al 20%, pagava el 5%. Però que, per tant, com que ni té sentit el que demana la moció, ni vegem l'urgència, perquè el mateix president de la Diputació va suspendre el plenari per aprovar-lo, que torna a insistir, com han dit les comissions, que en aquest plenari el nostre grup Compromís té 3 diputats de 31, si el senyor president no haguera suspès el plenari, doncs els 28 restants diputats poden aprovar perfectament. Per tant, nosaltres no anem a votar l'urgència. Sí, l'urgència, sí. Bueno, des del PSPB tenim costum com bueno, tot el que siga presentat en un plaç raonable de temps, com és este cas que es va presentar fa una setmana, he tingut temps a llegir-ho, pues, bueno, no veiem inconvenient en
que pues, bueno, hem votat l'urgència a favor de l'urgència perquè bueno, nosaltres hem tingut una setmana suficient temps per al giro. Després ja passarem a analitzar el contingut o a debatre el contingut. Però nosaltres, com hem fet sempre, i en una setmana d'antelació hem tingut temps de sobre per poder llegir i poder traure conclusions sobre el que anem a dir. Per tant, no veiem inconvenient en què es debatisca. Molt bé. Respecte, crec que el ROM no posa, però sí que, per informació, n'hi ha ajuntaments que sí que, per acord plenari, estan el ROM, no es debaten mocions d'urgència o no se presenten mocions d'urgència. David, doncs. Doncs passem a votació. Vots a favor de l'urgència de la moció? Vots en contra? Abstencions? Per tant, no se declara l'urgència. No? Alguna moció més? Pregunta? David? Una pregunta a l'alcalde. Hem llegit en un mitjà, si se li pot dir així, en paper, que ha publicat una notícia sobre l'exposició d'este mes al Casal. I en ella es diu que l'oposició reclama la retirada de l'exposició i que el regidor deje el cargo per l'ofensa a les víctimes. Com que nosaltres som part de l'oposició i no hem fet tal cosa, li volíem preguntar si algun altre grup municipal de l'oposició ho ha demanat i preguntar també a altres grups si ho han fet. No, grups de l'oposició, sortosament, estic molt content d'aquest sentit que n'hi ha molt de trellat en aquesta corporació i des de la oposició, des del grup de l'oposició d'este consistori no s'ha demanat la dimissió del regidor. Jo que no tinc costum de llegir aquest mitjà, que pense que és el que està a vostè referint-se, però com sap, aquest mitjà trabuca molt les notícies i aquest mitjà llegiria les campanes que va sentir que sí, el que sí que va demanar la dimissió de l'alcalde va ser PP Alicante. El PP grup de la província, la província. El PP provincial sí, però de l'oposició municipal no em consta, no sé que hagin fet un registre de tal. Sí. Bueno, aquest periòdic també dia que el PP de la província Alicante, que els socialistes no votaran nada en que fera l'alcalde este de Pedreguer. Entonces, nosaltres evidentment pues no anem a fer-li cas, vamos, tenim el nostre propi criteri. Lo sorprenent és que el PP d'Alicante no parlen el PP de Pedreguer per saber, perquè jo no sabia que l'Ajuntament havia comprat un local. No. Em va sorprendre i dic, mira. Està en projecte de comprar algun, però això... Però això no. Però bueno, bé. Això no. No ens hem caludit per res, però sí que diré que no sé de què s'estranyeu de lo que llegiu en les premses, perquè clar, encara que algú es digui que tenen trellat, cada premsa o cada tendència de cada mig escrit diu alguna cosa. Per tant, i que demana la dimissió d'un alcalde, no ho veig jo, no ho veig estrany. El curiós seria que demana la dimissió d'un regidor en l'oposició, però d'un alcalde no ho veig estrany. No, però la pregunta era si, com que en aquest mitjà, jo que no l'he llegit, pensava que era un grup del no? Clar, es deia que l'oposició demanava la dimissió d'un regidor. Però torno a dir que si no, doncs demanarem la rectificació. Si es cregueu que els mitjans de comunicació diuen tot el que diuen, és cert, doncs bueno, benvinguts a la realitat. Donàvem per fet que era així, però bueno, volíem tindre constància. Tindríeu que pegar a mirar tot el que diuen els mitjans de comunicació i comparar-ho, i després ja opinar. Una pregunta més? Sí, el senyor Ferrús ha mencionat el fet de que el centre de salut aparentment no arribarà, tot i que el president de la Generalitat va manifestar sí a l'inici de la legislatura que anava a construir-lo. I si pensa que l'interès de que tres altres càrrecs vinguin així a Pedreguer i no facin res, sinó simplement emetisquin un informe que diuen que el tenen que modificar a aquestes altures de legislatura, fa pensar que aquelles promeses que van fer en l'inici de legislatura del pacte del botànic i el governant del botànic, inclòs compromís, no faran realitat aquest centre de salut, que és per el que haurien d'estar lluitant tots així, tal com es proposava per part dels que ara governen la Generalitat quan estaven a l'oposició. Una pregunta, una observació.
Sí, sí. Alguna pregunta més? Bueno, al llegir totes les subvencions que s'han demanat, dic, ressaltar com es nota que ha canviat el govern de la Generalitat i ara n'hi ha moltes subvencions per a demanar. És una cosa prou novedosa. Quan governava el senyor Zaplana i tots aquests que estan, bueno, que ja no estan, pues bueno, no hi havia tanta subvenció. Referent a les subvencions, ha dit que és, entre un altre s'ha dit que s'ha demanat la subvenció per el pla d'incendis. Com està el tema del pla d'incendis? Ja s'ha començat a redactar, està redactat el pla de prevenció d'incendis, perdó. Està sí, no? Està redactant-se. Bé. A més, tenint en compte que recordeu que Pedreguer no està dins dels que estaven obligats a fer el pla, però està fent-se. Està a l'espera de la subvenció. Vale. Després, una altra cosa. En l'avinguda Arquitecte Antoni Gilabert, enfront del Parc de la Lluna, ja hi ha un... Bueno, sí. Sí, no sé, jo ho vaig veure la setmana passada, no sé si ho han arreglat esta setmana, jo suposo que això és de correspondre a Iberdrola. Sí, l'Ajuntament està fent alguna gestió, perquè si no recordo mal, ja farà uns quants mesos que està oberta aquella zanja i pareix que Iberdrola, l'empresa que corresponga, no, si s'ha fet algun requeriment a l'empresa. Sí, de fet, el requeriment nostre, perquè fa, jo crec que són 3 o 4 mesos ja, que van, a requeriment nostre, li van dir que per favor que mos portara ja el pressupost i que mos diguera què és el que es té que fer exactament, i fa, pues no t'ho puc dir cert, però crec que la setmana passada o l'anterior ja van presentar el preu de lo que ells tenien que fer, i estem a esperes de que, si esta setmana no mos diuen res, tornem a requerir-nos perquè es facin les obres, però ja, perquè és una vergonya, és una vergonya. Perquè, a més, pensem que no és res tan important com per a que tardi 3 mesos en fer-se. Sí, bona nit. A veure, en relació amb la moció del PSOE sobre la neteja dels barrancs, vale, m'ho han centrat en la neteja de vegetació, vale, però quan es podrien dir, quan els barrancs passen per dins del casc urbà, la neteja, la brutícia de bolses de fem, de cartó, això, i la neteja qui la fa? La fem nosaltres. De fet, la neteja del barranc del Marx, la que va per darrere on es posa el rastro, la tenen que fer quasi totes les setmanes degut a la brutícia que deixen els del rastro. Que una proposta nostra, que demà parlarem a la reunió, és també, a la reunió del rastro, és també donar-los una bossa de basura, per lo menos que els que venen fruita i verdura, i que tiren tota la malea allí, a més de que anem a canviar-los de lloc perquè no estiguin tan prop de... perquè no es produeixi això, perquè és que si no, totes les setmanes pràcticament es tenen aquí al barranc. I alguna altra mesura, perquè també del dia a dia de l'activitat del polígon pot ser també que es queden residus fora del carrer i fer... Sí, però la brutea més diguem, és la del rastro, que es deixa malea per terra i després vola i se'n va des del barranc. Sí, per part d'algú de l'equip de govern que pugui informar al respecte de quina situació es troba el contenciós este que manté l'Ajuntament arran de la moció aprovada del poble israelià, i si efectivament ha suposat més costos per l'Ajuntament el mantindre aquest litigi. Exactament, els costos no els puc dir, crec que els vam informar ja de lo que... Sí, sí. No, de moment la vista està assenyalada, no sé si s'ha fet ja o era per a esta setmana que ve, està assenyalada per a dies de pròxims. I ja els informaré, només m'informe a mi l'advocat, els informe a vostès del resultat. I dels costos. Clar. D'acord. Una qüestió més? Abans d'alçar la sessió, si algun membre del públic vol fer alguna cosa, vol fer alguna pregunta. Molt bé, no patisca gens. Bueno, una qüestió sobre el barranc del Marc, que ja ho ha comentat Enric, no? Però per entrar al que és el més urgent de tots els barrancs, el més urgent és el del mar, perquè allò està deplorable, de plàstics i de brutea, que fa vergonya.
vergonya, perquè el personal no sap que per entrar ahir pues, tens que demanar un permís a hidrogràfica del Júquer, però bueno, i, no es podia demanar un permís urgent o d'urgència per poder entrar cada setmana i replegar tota la brutera, perquè això quan vinga una ploguda se'n va tota la mar. Perquè hi n'hi ha, o sigui, és deplorable, és el que hi hagi. Podeu entrar allí cada setmana o no? De fet, és que entrem cada setmana. Ara s'ha fet la neteja dues setmanes seguides, perquè estava molt brut. I és que, a més, tinc entès, jo ho tinc entès així, que el que és el terme del barranc que passa per dins del poble és obligació nostra netejar-lo. Sí, això n'hi ha una consulta feta de, per algun poble, el que el barranc que entra per casc urbà, és, sí que tenim, no necessitem demanar permís. No fa falta. No. I per al mar tampoc. Va. Gràcies. Alguna pregunta més? Per part del públic? Doncs bona nit, bon profit i sigueu feliços. Gràcies.